mateixa forma que hem plantejat preguntes i exigències cap al nostre president o... He caigut quan ja estava així un company denominat César Martí, que és internauta, té un Facebook, de repent va veure com van veure molts com eixia a camps del Tribunal Superior de Justícia, somrient i dient que ell anava per a col·laborar en la justícia quan realment el que estava era imputat. César es va indignar moltíssim, com moltíssims que van veure el mateix i vam decidir que... César va decidir fer un grup. Des del col·lectiu contra la corrupció fem una crida per a que tota la gent que esté en la mateixa sintonia se'n vinga a la concentració que ne tindrà lloc el dissabte. Des del convenciment de que tots els ciutadans que tinguen una mínima consciència, una mínima dignitat, són absolutament coneixedors de que el nostre president, el tio Paco, està en una situació d'imputació i que per dignitat, no d'ell, que ja l'ha perdut, sinó de tots els valencians i les valencianes, té que dimitir. En aquest sentit, el col·lectiu contra la corrupció estem molt satisfets d'haver aconseguit una mobilització virtual de més de 8.000 persones, de més de 8.000 adhesions a la nostra convocatòria, de més de 15.000 participacions en els diferents fòrums de debat en menys de 3 setmanes. Som un col·lectiu de gent apartidista i absolutament polítiques.